Molt bones a tots, namaste. Aquesta meditació que farem avui és un sentir de plenitud, és un sentir de sentir-se realment el que som, meravellosament part d'aquesta gran creació. Molt important per tots nosaltres, com per a una planta que li toqui el sol, que es regui, una de les parts més elevades i una de les parts més importants seria l'harmonia i la felicitat. Bé, com he comprovat, el silenci és la gran eina que tenim. El silenci, la nostra respiració. Estem en un espai-temps, diríem, molt manipulat. Volen que no siguem nosaltres, ens tenen por, de que siguem llibres, de que estimem, de que siguem feliços. Tenen por. Qui? Energies molt baixes, per el qual vibreu, sentim, emocionem-se, estimem, perdonem, siguem lliures i no ens podran aturar el camí. Jo he viscut moltes experiències, fa molts anys que medito, fa molts anys que busco la realitat, però també he de dir que és un canviant tot. Per moments tot va canviant. És important tindre una base, però les energies són canviants i nosaltres ens hem de saber adaptar. No feu cas als mitjans de comunicació. Els governs, encara que sembli que es vulguin ajudar, ens destrueixen. No es volen només que com servidors, que siguem ovelles, que estiguem al seu servei per donar-los un bon lloc que puguin tindre a les grans plataformes que n'hi ha, les puguem donar, comprem l'últim que surti, ara es ficarà de moda la bicicleta i tothom a córrer en bicicleta, demà es ficarà de moda portar un tornillo al mig del cap, tots aniran amb un tornillo al cap en forma d'antena, si convé. I això és el que es volen. No volen que disfrutem, seguim, sentim i disfrutem d'aquesta vida, però no han d'estar tristos. Solament han de ser guerrers, han de ser forts, han de mirar cap al cel, han de mirar cap al mar, han de mirar tot el que ens envolta, disfrutar-ho. Al moment que tinguem aquesta força centrada i que mana del nostre interior, no l'hem d'anar a buscar, no has de fer allò, mana des del nostre interior. Connectem amb algo molt més potent que no ho poden controlar. Ens podran matxacar, es podran ficar virus, es podran ficar bactèries, ens podran tirar de tot. Però nosaltres seguirem endavant, perquè som algo més. I aquest principi el tenim tots. Bé, anem a meditar per aquesta meravellosa plenitud que dic jo. Deixeu-se anar, busqueu aquest silenci que d'arrencada he fet, quedem-se en silenci, escolteu el vostre cor, se centrem en la respiració, ens triem tots els pensaments que tenim, bons i dolents, i solament pensem en lo meravellós que és tot. Vinga, silenci, centrar-se amb el nostre interior, deixar-se anar, fluir. Em deixo anar per l'aire, em deixo anar per l'aigua, vaig fluir. Vinga, silenci, respiració i fluir.
Molt bé. Bé, ara busquem el nostre cor i busquem aquest sentir de felicitat, val? Aquest gran sentir de felicitat. Busquem l'harmonia i l'equilibri en tot el nostre cos. Estic centrat en mi, perquè al moment que jo me connecti, és un amplificador. Es connecta i es comencen a obrir moltes més energies i es connecten. Això és el que necessitem per donar vida a aquesta gran creació que es diu Terra, on estem nosaltres ara, Gaia. Necessitem tots ser feliços. No ens han de deixar que ens fiquin tristos. Jo hi he estat bastant malament i cada vegada que engegaven la tele jo demanava, sisplau, encara que no em podia aixecar del llit, ho sentia, apagueu, sisplau, apagueu, no puc sentir-ho, perquè la veritat és que t'enfonsaven. Sembla que les notícies, mitjans de comunicació, s'omplien la boca de poder dir. Han parlat molt malament d'aquesta pandèmia que hem estat passant, però que està morint molta més gent de tristor, està morint de càncer, de fam, de moltíssimes més malalties, però no interessa. Som països pobres, hem de pensar en tots, repartir, estimar. Per tant, si connectem amb aquest canal de felicitat, lliurement, no busquem només que flueixi, arribarà qui hagi d'arribar de la millor forma. Molt bé, ens anem relaxant, anem afluixant les nostres cames, afluixem braços, anem sentint la nostra respiració, anem sentint el nostre cor, anem afluixant la mandíbula, tot el rostre, portem unes inspiracions més cap a la part de dalt, és com si agaféssim aire, expiro, com si estiguéssim olorant un aroma, una flor, la vida. La porto més cap a dalt i deixo anar com un aire. Això és més bé fer-ho per la boca, deixar anar l'aire, deixar anar tota la tensió i afluixant-me. Feu-lo 3 vegades, això. I ara imaginem-se que solament amb aquest exercici ja comencen a obrir aquestes portes. D'alguna forma ens ve percepcions agradables. Encara que estiguem molt malament, que estiguem molt ficats amb coses que passen, que són vibracions, busquem vibracions que estiguin pel damunt. Pensem que sempre la foscor és l'essència de llum, però sempre mana la llum. Molt bé, un cop anem obrint aquest canal, ara el que farem és fer boles de saliva. Salivar també ens podem fer amb la llengua, un massatge a la part de dalt del paladar, i anem tragant aquesta saliva, amb la qual anem obrint entre nosaltres tota la nostra energia. Obrim glàndules que ens proporcionen defenses i com si siguéssim una meravellosa planta ens obrim i deixem que aquesta energia que emana des del sol, des de l'univers, penetri sobre nosaltres i ens va inundant, baixant cap baix, agafant les cames, envoltant-se tots.
fluint amb aquesta energia. Ara, des de les cames, com si siguessin arrels, van baixant cap a baix, buscant aferrar-se amb aquesta terra, amb aquest planeta Gaia, meravellós que estem, és on ara ens correspon. Han vingut aquí a ser feliços, a fer una feina, no a tindre por, no a patir. Realment, quan un està al punt de l'abisme, o sigui que abandona aquesta vida física per anar-se amb una vida energètica, la sensació és agradable. És una sensació de fluir. No hi ha res, però te sents feliç. Ho puc dir perquè ho he experimentat com 3 vegades. I sents alguna cosa meravellós, però bueno, no s'han d'anar. El que ens han destinat aquí és perquè tenim una feina. Per tant, és algo molt important i no ens podem deixar que ens dominin, ens guiïn i ens ho facin passar malament. Un cop connectats, demanem en tot l'univers que ens alimenti, que ens protegeixi contra aquesta xarxa, aquesta telaranya, aquesta red que hi ha, que no està disposada en què connectem amb el tot. Ho demanem, univers, ho demanem, creació. Som fills i som parts del tot. No podem deixar que una mala herba, un mal bitxo, certs foscos amb unes energies molt baixes que no es volen enlloc, siguin dominants aquí. Demanem ser lliures i demanem protecció, cadascú de vosaltres, individualment. Sentiu-se protegits, sentiu-se estimats per aquesta energia, perquè cadascú té la seva feina. Nosaltres no anem a fer mal, solament fem fluir. I aquesta part de foscor s'hauria de cuidar de lo seu, ser foscor simplement, i fer la seva part de l'energia que li toca, però no envair i voler-ho tot. Han d'evolucionar i ho han d'entendre, encara que ells perdin força, perdin valor, però han d'evolucionar, l'univers evoluciona. Si no, aquest espai tan magnífic que tenim, Gaia, en si, ens desprendrà, eliminarà i es crearà una nova vida. L'important és Gaia, de cara a l'univers, al planeta. Nosaltres tenim una missió molt important, però el no poder fer, com faríem, nosaltres netegem tot i tornem a plantar una collita nova. Per tant, de buscar aquest equilibri. Jo respecto la foscor, però ha d'estar al seu lloc. El que no podem permetre és que ens faci passar malament. No tingueu por, estem tots ben coberts, fluïm, deixeu-se entrar d'aquesta energia. Com he dit abans, felicitat, molta felicitat. L'harmonia, l'equilibri en tot, respectem tot. I d'aquesta manera aconseguim la plenitud amb la qual es connectem amb tot. No podran amb nosaltres, no podran. Molt bé. Anem tornant mica a mica cap a nosaltres mateixos. Tornem amb aquesta respiració més conscient i anem notant com estem més forts, estem més aferrats. Encara que s'intentin apartar del nostre lloc, nosaltres anem allà, a agafar aquesta energia de la Terra i de l'univers. Plenitud, protecció, equilibri, felicitat, perdonar, estimar. Quedem-se en silenci una estona.
perfecte. Tots, quan surt el sol, som part d'aquest sol. Vibrem solament, disfruteu. No vull que aquesta meditació sigui gaire més llarga. Sí, que té una càrrega molt forta, us ho puc dir. La meva energia està... Uau! I la vull transmetre a tots. Té una càrrega molt forta energètica. Primer xocarà una miqueta, després deixeu-se fluir i deixeu que aquesta energia treballi sobre vosaltres. Aquesta meditació estic fent en català, la meva llengua, des de molt petitet. Me'n recordo que de molt petitet a l'escola t'obligaven a parlar el castellà. Si no siguessi així, jo de petit no sabia parlar l'altra llengua que el català i a mi i als meus amics ens havien castigat més d'alguna vegada. Aquesta meditació d'avui em fa molta il·lusió fer-la en català. Cadascú hauria de tindre un respecte per aquesta llengua, però sí que sóc un gran defensor i tots han d'enviar energia aquí, que hauria d'haver una llengua nova, una llengua com l'esperanto o una altra que poguéssim fer, amb la qual ens puguem comunicar tot el ser d'aquest planeta o d'aquesta mare Gaia que vivim. No llengües imposades, pot ser l'anglès, el francès, l'espanyol, el rus. Són llengües que estan contaminades, són llengües perilloses. Pensem que moltes vegades el que diem no és el que diem. Tot això es va transformar. Es diu que a l'antiga Babilònia va fer, tot plegat que quan parlem, sigui amb la llengua que sentim, és important que sentim. Si jo dic que t'estimo, no és la paraula t'estimo, és la descàrrega energètica que t'envio del meu cos. T'estimo pot ser de molts noms, però l'important en tot el que feu és que sigueu conscients, és la descàrrega que feu de la vostra paraula, però amb potència amb el que esteu vibrant, i això arriba a tot arreu. Ojalà es faci una forma d'entendre's tot el ser que no sigui d'aquestes llengües contaminades. Namaste. Moltes gràcies a tots. Gràcies, univers.